Benvinguts i ben tornats després d'aquests dies de Setmana Santa al programa de la Federació Catalana de Futbol Americà, un programa, el d'avui, on repassarem les interessants semifinals de la Lliga Catalana Sènior, on es van decidir els dos equips que lluitaran per un nou títol de Lliga. Els gironins Falcons Senglars i els maresmencs Argentona Box s'enfrontaran el proper diumenge 30 d'abril a Santa Cristina d'Aro en la gran final de la 29a Lliga Catalana. Així van guanyar-se el seu bitllet els dos equips. Els Uroloki arribaven amb moltes ganes d'aconseguir el pas a la final després d'una segona part de la temporada molt bona on s'havien guanyat per mèrits propis el pas a aquestes semifinals. No ho tindrien fàcil, això sí, i és que davant estaven els líders i invictes Falcons Senglars de Xevi Formatger, un equip que ja va arribar a la passada edició a la final i que mantenen les 7 de triomfs. El partit va ser molt intens des de l'inici i els locals van sortir a per totes. Els gironins trobaven a poc el camí per arribar a la zona de perill gràcies al seu impressionant joc de carrera. Un cop a la red zone, els locals van sorprendre la defensa barcelonina amb una passada perfecta de Pedro Gandarillas que convertia Marc Cordonet en la primera anotació del maig. No havien passat ni 5 minuts de partit i els Falcons Senglars ja havien colpejat primer. El partit va entrar en uns minuts on el poder de les defenses va sobresortir els atacs. Ni Uroloki ni Falcons Senglars aconseguien moure el marcador. Les coses es van posar encara més difícils per Uroloki en qüestió d'un parell de minuts. Primer es va lesionar el seu quarterback Kevin Momplot. Just al següent drive apareixia el màxim anotador de la competició, el corredor Edu Molina, per eixamplar el marcador després d'un drive sencer per ell. I després d'un fumble, els gironins tancaven la primera meitat amb una nova anotació de Marc Cordonet. Les cares al descans dels barcelonins no donaven gaire peu a l'esperança. El cop definitiu el va donar novament Edu Molina, amb una nova cursa que va acabar de finiquitar el partit a favor dels Falcons Senglars. Amb 28-0 al marcador ja només va ser qüestió de fer passar el temps i veure com la ja tocada armada barcelonina s'acabava de desfer davant el poder gironí. D'aquesta forma, els Falcons Senglars eren els primers classificats per la final de la Lliga Catalana 2017, guanyant a Uroloki per 28-6. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. La segona semifinal es va dur a terme a Terrassa. Els Reds van preparar el millor escenari possible per intentar convertir-se en els segons semifinalistes. Però per impedir-ho estaven els Box d'Argentona, un equip amb molts alts i baixos durant la temporada, però que no anava a ser un convidat de pedra. El duel entre dos dels equips històrics de la nostra terra ja estava servit. Si hem de qualificar aquesta semifinal amb 3 paraules, segurament serien emoció, intensitat i defensa. I és que els dos equips, amb més de 34 punts anotats per partit durant la temporada regular, sabien molt bé de la importància del treball defensiu. Gràcies a això, la duresa i la intensitat de cada jugada eren una constant. La baixa del quarterback titular dels Reds, Francesc Garcia, va ser un hàndicap molt gran pels locals, que no van poder quasi mai jugar al passe i davant la línia dels Box les jugades de carrera eren quasi sempre estèrils. En l'inici del segon parcial, els Box van adelantar-se en el marcador gràcies a una gran cursa de Miguel González. Els maresmencs no van anotar l'extra, però van continuar amb la seva feina excel·lent en defensa a pesar de grans jugades dels locals com aquesta. Amb el resultat de 0-6 marxàvem al descans. L'afició local que va omplir el municipal de Can Boada no va parar d'animar els seus. Els agarencs van respondre amb una gran acció defensiva que quasi bé acabava amb anotació per part de Paul Conillera.
tot i estar a la red zone, els Bucks van aconseguir aturar els locals. La pressió de la línia dels d'Argentona va continuar amb la seva gran feina i els locals no podien guanyar iardes ni amb la seva estrella Brandon Childs com a corredor. Mark Mas, amb un field goal, ampliava l'avantatge dels visitants en les acaballes del tercer quart. La tensió augmentava exponencialment a mesura que arribàvem al final del partit. Els agarencs no es van donar per vençuts i a falta de 3 minuts escurçaven distàncies gràcies a un llunyà field goal de Juan Ruiz. 3-9 era el marcador i només un touchdown podia donar la victòria als Reds. Els Bucks es van menjar el següent drive en qüestió de segons i haurien de defensar els últims 2 minuts per aconseguir la victòria. L'americà Brandon Childs va aparèixer per posar més emoció si calia al partit, apropant els seus a la red zone primer i a la línia d'anotació després. Oriol Aguilar es quedava tan sols una iarda d'aconseguir la victòria. Mark Vila, en una excel·lent defensa, deflectava la pilota i deixava els agarencs contra les cordes. Amb menys d'un minut per jugar-se, els Reds encara tindrien una nova oportunitat. Jordi Rigau de nou es quedava a tan sols una iarda d'anotar. I a la última del partit, els Reds no van canviar la sort del maig. Els Bucks d'Argentona complien la vendetta de la passada temporada a les semifinals i lluitaran pel seu 5è títol nacional després de deixar fora els vigents campions. Us recordem, per acabar, la cita per a aquesta gran final de la 29a Lliga Catalana Sènior. El proper diumenge 30 d'abril, al Municipal de Santa Cristina d'Aro, a partir de les 5 de la tarda, Falcons Senglars, Argentona Bucks. Una final de gran calibre que no us podeu perdre. Per aquest proper cap de setmana, de moment, l'emocionantíssima última jornada de la Lliga Catalana Júnior, amb molt que decidir-se encara, i una nova jornada de la categoria Flag Sots 11 i Flag Sots 15. D'això en parlarem en el proper programa de la Federació Catalana de Futbol Americà. Subscriviu-vos al canal i fins a la propera!